L'Habitatge de Vic, la teva immobiliària de confiança de la comarca d'Osona, presenta Preciosa casa en venda a Sant Julià de Vilatorta. Situat en aquest bonic i tranquil poble a prop de Vic, la propietat, amb els seus 220 metres quadrats de superfície, ofereix innumerables possibilitats. Visita-la i descobreix com la seva ubicació la inunda d'una llum natural especial. L'Habitatge de Vic. T'esperem a plaça de l'estació. Truca'ns al 93 889 42 77 o entra a habitatge.com.